Ei, mare meva, on estàs? A Bali! Aquest és fantàstic! Mira quin còctel! Si provareu això, fliparíeu! Ja em veig en fas. Tu sí que Això saps. sí que és vida! I si veieres la Veure, llum... per així, per al que sopar ens queden clògines, sepionet, tellines, coquetes de dacsa, gamba amblera, espencat en capellà, sant canceba, bonito l'alfor, pebres farcits, suc de rap i figateics. Que, per cert, me'ls han portat ara mateix acabats de fer. És una barra. Tu no estàs a Bali, farsant. Tu estàs a la Safor. Però es pot saber d'on eixes, tu? Em diuen Ximo, tinc 40 anys, soc de la Safor i em dedico a l'hostaleria des que mon pare em va ensenyar este ofici. Nyas, coca! No cal anar molt lluny. A casa tenim de tot. Queda't a la Safor.